Reutilitzar l'aigua, aquest és l'objectiu de l'entitat ecologista JAPEC davant la crisi oberta del riu Siurana. Aquest dimecres al migdia han denunciat prop de la depuradora d'aigua de Reus que la ciutat estaria desaprofitant prop de 6 hectòmetres cúbics d'aigua a l'any, una quantitat que asseguren que és la mateixa que es trasbassa anualment del riu Siurana. Més o menys 6 milions de metres cúbics que no es reutilitzen de l'aigua que surt aquí al davant, la podem veure, és més o menys l'aigua que s'està trasbassant actualment des de Siurana cap a Riudecanyes, de mitjana, més o menys cada any. D'aquests 6 milions de metres cúbics, n'hi ha dos, aproximadament, que són els que utilitza l'Ajuntament de Reus, i els altres 4 que suposadament van per a utilització agrícola. En aquest sentit, consideren que des d'Aigües de Reus s'ha evitat reutilitzar aquest bé hídric a la vegada que consideren que al Camp de Tarragona no hi ha escassetat. Sabem que ja estan ben servits amb l'aigua del Siurana, amb la qual cosa és més econòmic per ells llençar aquesta aigua i agafar-ne neta d'uns altres. I que podria ser l'ús del Siurana només per reg. I això es podria utilitzar per altres menesters, per usos industrials, per regadiu, per agricultura, per regar jardí. L'entitat durà a terme una conferència al voltant d'aquesta temàtica divendres al vespre a la Sala Santa Llúcia. A més, han assegurat que duran a terme noves accions reivindicatives per reclamar la reutilització de l'aigua.